Anem a començar. Aquests exercicis els podeu fer o asseguts en una cadira o drets. Si esteu drets, la posició correcta és basculant una mica la pelvis, fent força amb la zona abdominal inferior, els glutis relaxats, intentant que aquesta curva lumbar sigui el més petita possible. Aguantant aquesta posició tota l'estona i comencem a fer un escalfament del cap. Inspiro i a l'expirar miro a terra. 2 vegades més. Inspiro. Expiro, miro a terra. I l'última, inspiro. I quan mirem a terra, ens quedem. Respirem aquí, vigilant que les espatlles no vinguin endavant, que l'esquena estigui ben recta, les espatlles i la cadira alineades i la panxa, les costelles ben tancades. Les abdominals superiors tanquen aquesta cremallera cap a baix i les abdominals inferiors pugen la pelvis cap al melic. Ens quedem aquí estirant tota la zona cervical. Tornem a mirar endavant i ara fem el mateix, diem que inspirem endavant i a l'expirar miro al costat. Inspiro endavant, expiro endavant, inspiro endavant, expiro al costat, inspiro endavant, expiro i a l'última inspiro, expiro, em quedo mirant al costat, vigilant que la barbeta estigui en línia amb la coroneta, que no se'ns en vagi cap enrere. Ben recta, la barbeta una mica dins. I posarem la mà contrària darrere l'esquena i apretarem l'espatlla cap enrere, fent palanca amb el braç, de forma que hi ha un estirament de tota aquesta zona. Relaxem el braç, inspirem i a l'expirar girem cap a l'altra banda. Ens quedem mirant a la paret, també rectificar la posició de la barbeta, de forma que la zona cervical ens quedi el més estirada possible. Braç contrari darrere l'esquena. Apretem enrere per fer l'estirament d'aquesta zona. Relaxem el braç, inspiro, tornem cap a l'espatlla, inspiro endavant i expirem cap a baix. Inspiro endavant, inspiro endavant, expiro baix. Els moviments lents, coordinats amb la respiració, perquè si els fem molt ràpids no ens n'adonem de la musculatura que estem treballant. Ens quedem aquí, l'orella va cap a l'espatlla i els ulls cap a davant. Estirem el braç contrari cap a la paret. Podeu notar un estirament que va des d'aquí dalt fins al colze, més o menys. I sense moure el braç, giro una mica la barbeta. Relaxo el braç, inspiro i expirant a l'altra banda. Ens quedem aquí. Allarguem el braç. Tota l'estona controlant que les dues cremalleres estiguin tancades, la de dalt i la de baix, la pelvis cap al melic, costelles tancades. Relaxem el braç i tornem. Anem a fer una volta sencera amb el cap a davant. Inspirem a darrere, deixem anar l'aire davant i a l'altra banda. Ens quedem mirant a terra. El melic està cap a dins i el mantenim a dins tota l'estona, com si volguéssim posar endins i cap a sota les costelles i baixo el cos molt a poquet, fins que les mans m'arribin als genolls, més o menys, i ens quedem aquí. Els peus estan paral·lels, els genolls també, seguint la línia dels peus. I l'esquena ens fa una curva des del còccix fins a les cervicals. Els braços estan relaxats aquí i vigilem que les espatlles no ens pugin cap a les orelles, que baixin cap a la cintura. El melic està dins tota l'estona. Els glutis relaxats. Apreto fora els peus contra el terra, apreto la panxa. Vull que s'estiris el cap. Anem a fer espatlles. Melic en
endins, costelles tancades, cremallera de dalt, cremallera de baix, inspiro amunt i a respirar baixem com si haguéssim tocat terra amb les mans. Inspiro amunt, expiro avall. Quan baixo els braços apreto fort l'abdomen perquè no se'ns enxafi l'esquena. Inspiro amunt, expiro avall, una més. Inspiro amunt, expiro avall. Ara anem enrere, obrint les mans, les palmes de les mans mirant endavant, obro el pit, inspiro, i a respirar amago el pit, amago el cap i m'abraço amb els dos braços, un per dalt, l'altre per baix. Deixo anar tot l'aire. Inspiro enrere i repetim, però ara l'altre canviem el braç que va per dalt, 2 vegades més, una en cada braç. Quan inspiro aquí, vigileu que no s'us pugi el cap, el cap recte. I ens tornem a la posició normal, seguim amb les cremalleres tancades. 3 voltes a les espatlles endavant, inspiro, expiro, inspiro, expiro, inspiro, expiro. I a l'altra banda, inspiro, expiro, inspiro, expiro, inspiro, expiro. Anem a fer braços. Les palmes de les mans miren endavant i els tindrem tota l'estona a la línia del cos o un pèl més endavant, que no se'n vagin enrere perquè després ja s'obren les costelles i ens descol·loquem. Cremallera tancada, els braços endavant i com si us estiguessin apretant de les espatlles cap a baix tota l'estona, pujo braços sense pujar espatlles. Inspiro amunt, expiro baixant. Quan pujo braços, apreto l'abdomen per mantenir el core ben tancat. Expiro, inspiro, expiro. Girem les mans, inspiro, anant enrere, obro el pit, només obrim d'aquí. Les costelles segueixen tancades. Inspiro, expiro pujant. Inspiro enrere, expiro baixant. Inspiro enrere. Les 2 vegades que inspirem apretant enrere, obrint el pit, les costelles segueixen tancades. Hem de fer força amb les abdominals superiors. Ara em quedo a dalt. Ens agafem les mans en aquesta posició, però els braços estirats. Inspiro pujant les orelles, les espatlles cap a les orelles i a l'expirar baixo els ombros. Inspiro, expiro baixant. Aquesta força per baixar les espatlles ens surt en part de l'abdominal. Quan pujo els ombros, les costelles s'obren. Ara tanco aquesta cremallera i baixo els ombros. I també per la part de l'esquena. Inspiro, activo aquesta zona d'aquí, entremig els mobles i baixo les espatlles. Inspiro amunt, expiro avall. Inspiro amunt, expiro avall. Girem les mans, les teníem així, les giro cap al sostre. Inspiro, miro de reüll les mans i a l'expirar baixo fent una boleta fins que les mans arribin a l'alçada del pit i amaguem el cap entremig dels braços. Inspiro, expiro fent una boleta. El màlic està endins tota l'estona. Inspiro, expiro fent una boleta i ara baixarem les mans fins a dalt dels genolls, fins a sobre dels genolls. Inspirem mirant endavant. L'esquena, el cul surt enfora, l'esquena s'arqueja i miro endavant. Inspiro, a l'expirar, cadera cap a dins, màlic endins, pit endins i amago el cap. Inspiro, expiro. Inspiro, expiro. I l'última. Des d'aquí baixarem amb les mans cap al terra i ens quedarem aquí. Tenim el cap relaxat, les espatlles, vigileu que no us enganxin aquí a les orelles, que us quedin separades, que hi hagi espai entre les orelles. I les espatlles, els genolls els tenim flexionats, el cap ben relaxat. Per saber que el cap està relaxat, els ulls us han de mirar als genolls. El màlic està endins tota l'estona. Inspirarem aquí i a l'expirar estiro els genolls. Inspiro flexionant
Expiro estirant. Inspiro flexionant. Expiro estirant. Cada un on arribi. Si em quedo aquí, puc fer el mateix exercici aquí. I si esteu asseguts en una cadira, també ho podeu seguir fent asseguts. Ens quedem amb els genolls estirats una estona, relaxant el cos endavant, el melic està endins, que no surt la panxa, el cap relaxat, el pes endavant. Tornem a flexionar els genolls, apretem fort els peus contra el terra i el melic endins ens ajuda a pujar l'esquena rondoneta a poc i recuperar la posició inicial. Ara estirarem els genolls, seguim amb la panxa col·locada, ens col·loquem les mans una sobre l'altra a l'alçada del sacre i amb les cames paral·leles i la veu més col·locada, baixo l'esquena plana fins que em quedi una línia paral·lela al terra. Si em quedo aquí també està bé. L'important és que l'esquena sigui recta, que no us faci gepa, així, l'esquena ben recta i les cervicals, en recordeu que també formen part de l'esquena, de la columna vertebral. O sigui que no s'hi val que estiguin així ni així caigudes. Segueixen la línia del terra, ho sabreu si el vostre nas i els vostres ulls enfoquen al terra. Em quedo aquí. Si us costa molt aguantar aquesta posició, podeu flexionar una mica els genolls i potser us anirà millor. Allargo els braços cap a darrere, paral·lels al cos, que no us pugin aquí dalt. Les mans miren cap a dins i com si volguéssiu arribar a la paret del darrere amb els dits i a la paret de davant amb la coroneta. Respiro aquí. I l'última cosa, girem les mans i ens anem paral·leles al terra cap al costat del cap. Jo aguanto la posició aquí. Aquí costa més. Si us costa molt, podeu flexionar més les cames. Aguanto aquí, fem força de panxa endins. Els quàdriceps, els isquiotibials, aquí darrere també tiba. L'esquena, sobretot, la zona